En aquest vídeo aprendrem a calcular la dispersió mitjana quan tenim ja les dades expressades en forma de taula. Recordem que la dispersió mitjana és la mitjana de les distàncies de les dades a la mitjana aritmètica. Per tant, el primer que necessitem és calcular la mitjana aritmètica. Ja tenim preparades les dades. Recordem que per calcular la mitjana aritmètica, quan teníem en forma de taules, primer havíem de calcular, no? Aquí tenim les dades, que són la columna XI, i la freqüència absoluta, que és la columna NI, i hem de calcular el producte del valor de la dada o el valor de la variable multiplicat per el número de vegades que apareix aquella resposta, és a dir, per la freqüència absoluta. I llavors fem tots els productes i una vegada tenim els productes, doncs fem la suma. Ja tenim que això, el 51, és el numerador de la mitjana aritmètica, però l'hem de dividir per el número de dades que hi ha. I quin és el número de dades? Doncs la mida de la mostra que s'obté sumant totes les freqüències absolutes, és a dir, 25. Ara bé, anem a calcular quines són les distàncies de cadascun dels valors a la mitjana aritmètica. La mitjana aritmètica, si fem el càlcul, és 2,04 i per tant el primer que farem serà calcular la columna BI, que són les distàncies de cada valor a la mitjana aritmètica. Doncs la distància de 0 a 2,04 és 2,04, la distància de 1 a 2,04 és 1,04, la distància de 2 a 2,04 és 0,04, la distància de 3 a 2,04 és 0,96 i la distància de 4 a 2,04 és 1,96. Ara bé, cadascuna d'aquestes distàncies a l'hora de fer la mitjana aritmètica apareix certes vegades que ve marcat per la freqüència absoluta, tant com fèiem quan calculàvem la mitjana aritmètica, és a dir, multiplicar amb els valors per el número de vegades que apareixen i venen reflexats per la freqüència absoluta. Per tant, el que farem serà calcular la columna BI-NI, és a dir, les distàncies multiplicades per la freqüència, és a dir, 2,04 multiplicat per 4. Aquí 1,04 multiplicat per 5. 0,04 multiplicat per 7. 0,96 multiplicat per 4 i 1,96 multiplicat per 5. I ara el que fem és calcular cadascun d'aquests valors, no? Aquí 4 per 2,04 és 8,16, 5 multiplicat per 1,04 és 5,20, 7 multiplicat per 0,04 és 0,28, 4 multiplicat per 0,96 és 3,84 i 5 multiplicat per 1,96 és 9,8. Doncs ara, per tenir el numerador de quina és la desviació mitjana, el que faré serà sumar aquesta columna. Doncs si sumo aquesta columna, tinc que em dona 27,28, és a dir, la suma. Per tant, el numerador de la desviació mitjana és 27,28. Quin és el denominador? Doncs el denominador és el nombre de dades, és a dir, la suma de les freqüències absolutes, no? Que és 25. I si faig aquest càlcul em dona 1,0912.